Bueno, mi nombre es Rodrigo, he hecho tres tallers. Em dic Marta Montleón i he fet el taller de fotografia d'objecte. Toni González i vaig fer el curs d'exercicis de creació per fotògrafs. Otro que hice que era de proyectos fotográficos y creatividad. Creo que es el que más me ha gustado personalmente, en el sentido de que descubres más o menos qué es lo que te interesa y indagas un poco en tus intereses personales para hacer un proyecto luego que presentas al final. O te da pie también por lo menos a mí me da pie a seguir intentándolo y creo que és bastant útil. Vaig escollir aquest taller bàsicament perquè sempre tinc com molts dubtes amb la llum. M'agrada molt entendre com va la llum, com la puc regular, no sé, una miqueta per després aplicar-ho. No? Realment, fent el curs, el que vaig veure és que veia molt clarament com afectava la llum als diferents objectes. I és un tema interessant perquè gràcies a això et dona temps bé de veure exactament com col·loques l'objecte, com incideix la llum, quins reflexes fan. En aquest cas jo trobo que és un curs molt, molt, molt bo per això, per entendre la llum. I em vaig trobar un curs bastant peculiar, era bastant diferent del que m'havia imaginat. No era tan pràctic, sinó era mig teòric, mig pràctic. Cada sessió, bàsicament, fèiem diferents estudis d'autors diferents, fotògrafs, amb diferents tècniques super diferents, super variades i coses molt estranyes i que jo no havia vist absolutament mai. No era el típic curs que està prefixat allà i uns punts, sinó que anava variant conforme anava passant el temps. I va ser una experiència molt, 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 molt xula.